Bona nit. Ràdio Televisió de Cardedeu estrena el documental que repassa el moviment associatiu del poble a finals del franquisme. L'estrena serà demà a 8:15 del vespre a l'Esbarjo. Jo havia encès i ara... A l'informatiu d'avui també veurem com els nens i nenes del Consell per la Infància i l'Adolescència tanquen el curs en una sessió especial a la Sala de les Columnes. Els consellers han exposat la feina feta en presència de l'alcalde i d'alguns regidors del consistori. I avui també repassarem què va donar de si la trobada nacional de Trabucaires. Més de 200 persones d'arreu de Catalunya van omplir els nostres carrers de pólvora durant el cap de setmana passat. De tot això de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. El ple de maig aprova la creació d'una societat limitada que gestioni serveis municipals com l'aigua. Segons el govern, la intenció és guanyar control de gestió, garantir la transparència i estalviar. L'oposició, però, hi va votar en contra, al·legant falta d'informació i poca concreció en aspectes com la contractació de personal. Es crea una societat per gestionar serveis municipals anomenada Cardedeu Serveis i Manteniments. La proposta per part de l'alcalde Enric Oliver busca municipalitzar algun dels serveis, com per exemple la gestió de l'aigua. Tota l'oposició, però, hi va votar en contra, i no tant pel què, sinó pel com. No veuen clar que es faci a través d'una societat limitada. Que si subroguem o agafem contractes d'empreses que no renovem i ho fa la societat aquesta del propi Ajuntament, què passarà amb aquest personal. El primer que faran vostès és col·locar amb un gerent. No està gens clar, ni queda clar, i sí que queda clar, vull dir que vostès podran fer i desfer tot el que voldran amb el que són les contractacions de les persones que estaran treballant aquí. Escolta'm, per municipalitzar un servei i per saber quina forma de gestió, penso que hem de conèixer tots quins són els costos d'aquest servei i què és el que representa. No creem primer el que la gran estructura i després mirem pas per pas sabent què passarà. No veiem com es garanteix el compliment de la llei de contractes. No veiem com a llei de contractes, contractació pública, que tots sabem que està subjecta a una transparència. No veiem com es garantirà la transparència amb tot el tema del control de personal. Diuen que s'està començant la casa per la teulada. Ara bé, el govern ho planteja com uns fonaments sòlids on construir la nova gestió. A la memòria de l'alcaldia d'aquest acord que portem a aprovació, diu clarament, ja es manifesta la ferma voluntat de comptar i convidar a la participació de tots els grups municipals per l'estudi cas per cas, servei per servei. L'oportunitat de municipalitzar per guanyar control de gestió, per garantir la transparència, per estalviar i poder invertir doncs, aquests marges que tenim en altres serveis o en la millora de la qualitat o en la millora de les condicions dels treballadors i treballadores que presten els serveis, però entenc que pensar quines fórmules són òptimes potser ja està bé que ho facin també els especialistes als que fa referència a la Calamanda, que són els tècnics de l'Ajuntament. Els propers mesos ja estructurar com es pot fer aquesta municipalització, per tant, estem parlant de mesos, per tant, muntar ara el vehicle per a partir d'aquí estructurar i començar el servei a principis del 2017 no és cap calendari massa ampli, al contrari. Per altra banda, es va aprovar la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. El canvi en dues illes de la zona industrial permetria fer-hi una mesquita. També es va tirar endavant per majoria absoluta la moció de suport a la marxa Som presentada per Esquerra Republicana. La notícia sobre la construcció d'una benzinera de Tamoil al terreny limitat pels carrers Llinàs, Josep Maria de Sagarra i Rei en Jaume ha mobilitzat els veïns de la zona en contra del projecte. D'aquí n'ha sorgit la plataforma d'afectats per la benzinera de Cardedeu, que recull firmes en contra de la construcció de la benzinera. De moment ja n'han aconseguit més de 400. Fa 10 dies que s'ha creat la plataforma d'afectats per la benzinera de Cardedeu i ja s'han recollit més de 400 signatures.
La construcció, propietat de Tamoil, seria la quarta benzinera del poble i se situaria al terreny limitat pels carrers Llinàs, Josep Maria Sagarra i Rei en Jaume. I és que, de fet, els mapes de Google ja hi apareix. Ara mateix estem en aquesta fase d'informació al poble, no? De reivindicar un quart de deu sense benzineres, perquè creiem que ja n'hi ha prou, i de reivindicar un quart de deu més sa i més saludable. Sota aquesta idea s'han reunit una quarantena de veïns. Tots ells manifesten el seu rebuig per motius com la salubritat, perillositat de la matèria o l'efecte crida de cotxes d'altres municipis. El fet de tenir una benzinera tan a la vora dels domicilis, hi haurà un moviment molt gran de trànsit, hi haurà més soroll, més pol·lució, i un poble que hauria de ser amb molta tranquil·litat, doncs ens trobem que tindrem una benzinera dins el casc urbà. L'Ajuntament de Cardedeu encara no ha rebut cap demanda de llicència per obres, així que fins aleshores, des de la plataforma, continuaran sumant forces. Els nens i nenes del Consell per la Infància i l'Adolescència han tancat un nou curs en una sessió especial a la Sala de les Columnes. Els consellers van exposar la feina feta durant els darrers mesos en presència de l'alcalde Enric Oliver i d'alguns regidors del consistori. No hi ha mocions, pressupostos ni acords polítics, però sí hi ha debat i propostes, moltes propostes. Els nens i nenes del Consell d'Infants i Adolescents de Cardedeu tanquen el curs després d'un any intens. Durant els darrers mesos, aquests consellers han estat els responsables de recollir les inquietuds dels seus companys d'escola. L'objectiu? Fer arribar la veu dels infants als qui poden prendre mesures. Sí, sí, tenen molt bones propostes i a vegades et fan fer reflexionar de que els tindríem que tenir més en compte perquè ells tenen molt bones idees i que a vegades no se senten prou valorats pels adults. La Laia Fernández i la Mireia Santamaria, dues alumnes de l'escola Les Aigües, tenen, a més, la responsabilitat de representar els joves de Cardedeu al Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència de Catalunya, un càrrec representatiu del que n'estan ben orgulloses. El que més m'agrada és que em sento important i sé que estic representant el meu municipi i això em fa sentir bé. L'alcalde, Enric Oliver, ha escoltat amb atenció com un per un els consellers exposaven alguns dels temes que han tractat aquest curs. Una sessió de caràcter especial que ha valorat molt positivament, ressaltant la importància de que els polítics també parin l'orella als infants. Espero que sí, perquè... Jo espero que sí, perquè és important saber l'opinió dels més petits i a part dels més grans, dels més petits, que també és important, no? I per tancar aquesta sessió tan especial, un berenar a la fresca. El Consell d'Infants i Adolescents comença les seves merescudes vacances. Ara toca gaudir de l'estiu, que segur que el curs vinent aquests consellers tornaran a tenir moltes coses a dir. Avui us volem explicar l'origen del topònim de Sant Celoni. Els primers salonins habitaven en masies agrupades al voltant de la parròquia de Sant Martí de Partegàs. I és que Partegàs va ser el nom del poble fins que l'església es va traslladar al centre de la vila. Sant Martí de Partegàs va ser la primera església parroquial de Sant Celoni quan el nucli urbà encara no estava format. Precisament així és com s'anomenava el municipi aleshores, Partegàs, nom de l'afluent de la Tordera que passa a prop de la capella. Qui ens en dona més detalls és l'historiador i tècnic de cultura Josep Maria Abril. Si busquéssim amb un suposat guia turística de l'any 1000, no trobaríem pas el nom de Sant Celoni, sinó que trobaríem Partegàs o Sant Martí de Partegàs. Els senyors del Montseny, que eren els senyors d'aquest territori de Partegàs, com que van veure que no es formava el poble, van construir una capella dedicada a Sant Celoni al costat del camí ral, que és en la zona que ara en diem el barri de la Força, el nucli antic de Sant Celoni. La primera documentació la trobem l'any 1088. Va ser al voltant d'aquesta capella quan aleshores es va formar el poble afavorit per la situació privilegiada a mig camí entre Girona i Barcelona. Els hostals, els ferrers, la gent que donava servei a tota la gent que passava pel camí, i més endavant aquest nucli es va fortificar amb el que en diem la força o muralla medieval. El gentilici també ha canviat. Ara se'ls diu salonins i anteriorment eren sants salonins.
Cardedeu ha estat ciutat trabucaire per primer cop durant els 34 anys de celebració de la Trobada Nacional de Trabucaires. Més de 200 persones van omplir els carrers de la vila de pólvora en un cap de setmana d'activitats i festa. Possible la 34a Trobada Nacional de Trabucaires que començava aquest passat divendres. Fa un any Figueres passava el testimoni a la colla de Cardedeu donant suport en contra de la denúncia que el regidor del Partit Popular, Jaume Gelada, al·legava arran de les matinades de la Festa Major del 2014. Avui amb la trobada, que vam dir que faríem la trobada expressament per aquest tema, donem per tancat l'article i llavors recolzar-los. També dir-los als companys que si hi ha algú que no li agrada, doncs que passi pel carrer de sota i ens estalviarem lius. Des de la sala de les columnes, l'alcalde Enric Oliver ha donat la benvinguda a les colles en una recepció oficial en la que, a més, ha passat el relleu a la propera ciutat trabucaire, Taradell. Ens ha agradat molt poder ser anfitrions i ara esperem que Taradell agafi el relleu i poder passar-nos-ho tan bé allà com desitgem que ells també aquí s'ho hagin passat. L'acte institucional ha donat pas a la galejada, que s'ha iniciat des de la plaça Sant Joan i ha finalitzat a la zona dels Pinatons, després d'un llarg recorregut pels principals carrers del poble. Tot i que no hi ha hagut cap incident, Antoni Moliner recordava a les colles la importància de la seguretat, especialment després de l'incident a Ripoll, que va deixar 3 persones ferides. Replantejant-se que no hem de prendre mal, que això és una cultura, és passant-s'ho bé, no hem de tenir aquests disgustos que són molt grossos. Un dinar de germanor ha estat l'acte que ha posat punt i final a un cap de setmana on els trabucs han estat els protagonistes. Fa unes setmanes us parlàvem de la presentació del disc d'Amazoni a l'espai gastronòmic Tarambana. Doncs bé, avui us parlem d'un altre concert en el mateix espai. El Petit de Calerí l'ha visitat Cardedeu i ho ha fet per presentar el seu últim projecte. Força, així s'anomena el darrer treball de Joan Pons, ànima del grup El Petit de Calaril, i amb aquesta energia començava el concert al Tarambana, on les fórmules de concerts en diumenge a la tarda estan sent un èxit. Un bon exemple d'això són els concerts d'en Cris Joanico, en Guillem Roma i la Judit Nederman o Amazoni, 3 concerts que també han omplert la sala gran del Tarambana. El cantant de Guissona va fer un concert on va presentar totes les cançons del seu nou treball, totes elles amb noms curts, determinant més nom, i títols com ara El cap, El senyal, El cor, El plor, El verí o L'adeu, cançó que tanca el disc, una cançó que fa referència a un camí incert que no se sap on va i és una de les cançons més tendres del disc. Després dels grans aplaudiments del públic, Joan Pons i la seva banda van tornar a sortir a l'escenari amb cançons dels seus altres discs, com ara La figura del buit o Amb tot, disc que el va portar a la fama i que el va fer guanyar diversos premis, com ara el millor disc de cançó d'autor en català del 2013 otorgat per la revista Enderrock. El públic no en va tenir prou i després de cantar va tornar a aconseguir que El Petit de Calerí aparegués de nou. Seguim ara amb notícies d'aquesta casa i és que Ràdio Televisió de Cardedeu estrena el documental que repassa el moviment associatiu del poble a finals del franquisme. El documental s'ha produït juntament amb l'Associació de Jubilats i relata per què Cardedeu va ser un pols important d'atracció cultural a finals dels anys 60 i 70. S'han entrevistat a més d'una vintena de veïns que expliquen com van viure i organitzar esdeveniments com les nits de jazz o el naixement d'entitats com el GAT i l'ATAC. L'estrena serà aquest divendres a 8:15 del vespre a l'Esbarjo Verdi, però ara en podeu veure un tastet. Catalunya era la misèria cultural més absoluta com a reflexe de l'Espanya que ens tenia el peu a sobre. No hi havia res. Que fosca, eh?
fosca. Era un poble trist i ensopit. Per què Cardedeu és Cardedeu? Què va passar? Aquest jovent hi era. Només necessitava que algú el fes funcionar, que el despertés, no? Va ser el pare Coloma, evidentment, en aquell cas. Jo em sentia feliç i comunicava aquesta felicitat. Era com un flautista de melín, vull dir, ens portava tots cap aquí, cap allà, com volia. Amb la pena que havien passat a la guerra, que poguéssim tenir una joventut que ells no havien pogut tenir... Aquí teníem, escolta, en aquells moments, l'avantguarda de la cultura i l'expressió del país. Quan va desaparèixer el gruix de gent que organitzaven aquestes trobades, que eren les atalaies, doncs en allà és quan nosaltres vam agafar el relleu. I el GAT era un motor molt important en aquell moment a Cardedeu, de la vida cultural de Cardedeu. És que el GAT era tot. Podem recordar la Cuca de Cardedeu, que anava per tot arreu. Anava a fer cercaviles per tot Catalunya. Nis de folk, ni de jazz. I esclar, això d'estar als pinatons, sentat allà als pinatons, es veien aquells grups on cantaven, tot era com molt màgic. Vaig veure la trinca que venia als pinatons per veure el que fèiem. Un any més tard es feien les 6 hores de Canet. Però sí que recordo aquest sentiment de dir... ens han copiat, no? Una avantguarda, absolutament. No existia allò. És a dir, en aquell moment venia molta gent a viure a Cardedeu perquè a Cardedeu passaven coses que no passaven en altres pobles. Cardedeu, com tots els pobles, és un poble tradicional. I allò era un trencament rotund. L'atac és l'atac i el gat és el gat. El gat ja era una mica com... com una mica artistes, ja tenien unes idees diferents. Va arribar a uns moments d'una certa controvèrsia i d'una certa, diguem-ne, alegria, perquè hi havia, feien bullir l'olla tant al costat com amb l'altre. No? El gat eren provocadors, també. Provocadors d'un poble trist, encara era trist, d'un poble envellit, d'un poble conservador, i aquesta gent trencaven tot el que havien de trencar, eh? La història de l'activitat popular cultural de Catalunya entre els 60 i els 90, Cardedeu, per diverses raons, per teatre, per televisió, per ràdio i tal, hi té un lloc extraordinari i de primera fila. Obrim ara la plana esportiva i ho fem amb un esport minoritari, però que es potencia molt a Cardedeu. Diumenge al matí es va disputar el quart torneig de voleibol de Cardedeu, on un total de 10 equips van disputar en partits simultanis la pista del pavelló d'esports. Amb aquesta activitat es vol promocionar el voleibol a la vila. De fet, Cardedeu compta ja amb un club de voleibol amb més de 100 membres, 4 equips escolars competint i 3 de federats, un de sènior, un de juvenil femení i un cadet masculí. El club està orgullós perquè és un dels 12 equips cadet a tot Catalunya. Doncs hem arribat al final d'aquest Cardedeu informatiu. Ara podreu veure un informatiu fet pels alumnes de l'Escola Corbella i també us oferirem el making of per veure com el van fer. Després podreu veure un nou Batalletes. Tornem, com sempre, a més informació en directe el dilluns a partir de 2:15 de 10 del vespre. Bona nit.